Era un rascador de queixos d'esquena i el vaig trobar una mica, no sé, inútil. Però bueno, tampoc vaig dir res en aquella persona que me'l va fer. La sinceritat no és la millor arma quan es tracta de donar explicacions. El 40% dels espanyols no els agraden els regals que reben, sobretot per manca d'imaginació. Flors, que em regalen flors, em posa nerviosíssima, perquè trobo una falta d'imaginació total. Más de una vez te han regalado una figura de estas un poco o algo así que dices, wow, ¿qué hago con esto? Yo soy partidario de regalar pues, prendas de Europa. El portal d'internet eBay, després de preguntar, entre altres, a italians, austríacs o alemanys, diu que els espanyols més satisfets en els seus regals són els que superen els 40. Tot el que ens regalen a mi m'agrada, per petita sigui la cosa. El 40% ha dit optar per la revenda, encara que sempre hi haurà més opcions. No, la maga i ja està. O si no, la torno a regalar a algun altre. Molt bé, vinga, gràcies.